Bona tarda. Nou desallotjament a Badalona. No al carrer Canigó, però sí a la mateixa illa d'habitatges d'on es va esfondrar un edifici ara fa gairebé un mes. En aquest bloc de pisos han aparegut esquerdes greus i per això s'ha decidit aquesta evacuació preventiva. Evacuat el número 116 del carrer Ausias Marc després de detectar esquerdes. Aquestes podrien ser les més greus des que va començar tot el procés d'inspecció dels 420 habitatges que estan sota l'àrea d'influència. En uns minuts compareix l'alcalde. I a banda, avui també tenim preparada una via que vol posar en valor el treball col·lectiu, perquè fer pinya és un concepte imprescindible, és clau, allà on no hi caben els individualismes. Ja sigui un equip de futbol o l'equip d'un hospital o una colla castellera, la suma d'esforços és imprescindible per arribar a bon port. Avui, el Via 15 transita pel treball en equip. Treballar en equip és indispensable en molts àmbits, sense anar més lluny, en el mèdic. Qualsevol diagnòstic, tractament o intervenció implica la coordinació de professionals de diferents especialitats. Fer pinya és una expressió per indicar que tothom va a una, i la pinya a la qual fa referència és la base de gent necessària per aixecar un castell. Avui, amb els castellers de Terrassa, coneixerem la importància del treball en equip en el món casteller i com extrapolar-lo a d'altres àmbits de la vida. Un gran exemple del treball en equip, per curiós que sigui, és el que fan les formigues. La manera que tenen d'organitzar-se tant per treballar com també per comunicar-se ha portat a molts educadors ambientals a agafar-les com a referència per explicar el treball en equip en edats infantils. Obrint el mapa de la nostra via d'avui, passarem per tots aquests municipis de la regió metropolitana, això sí, amb prioritat màxima per Badalona, on preventivament s'ha desallotjat un altre edifici per l'aparició d'esquerdes greus. Es tracta del número 116 del carrer Ausias Marc. I amb aquestes ja són 5 les finques evacuades després que s'esfondrés un edifici de la mateixa zona, de la mateixa illa d'habitatges i també del mateix constructor. Àngel Hernández, què tal? Molt bona tarda. Què més ens pots explicar? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs a hores d'ara us podem explicar que s'ha evacuat aquest edifici 116 del carrer Ausias Marc en la seva totalitat després que l'empresa especialitzada detectés aquest matí unes esquerdes greus. El pis més afectat és el d'una dona de 90 anys, que és el que ha despertat totes les alarmes. Aquestes esquerdes, que insistim són greus, connecta el menjador amb els diferents dormitoris. Una vegada s'ha fet l'avaluació de les esquerdes d'aquest habitatge, els tècnics han dictaminat que el més segur per tots els veïns era desallotjar tot l'edifici. Un edifici, i amb això ja són un total de 5 edificis afectats, comptabilitzant el número 9 del carrer Canigó, que recordem es va enfonsar el passat 6 de febrer, deixant 3 víctimes mortals. Aquest és el primer, com deia, és el primer edifici que no està ubicat al carrer Canigó, però pertany a la mateixa illa i també a la mateixa promoció. Nosaltres, des que portem aquí, hem pogut veure diferents veïns entrant i sortint de l'edifici carregats de les seves pertinences. Molts també ho feien carregats de les carros de la compra i alguns també ho feien acompanyats dels seus animals de companyia. Nosaltres ara mateix estem esperant la compareixença de l'alcalde de la ciutat, l'alcalde popular Xavier García Albiol, que ens ha citat a 6:45 de la tarda per explicar l'actualització d'aquest nou desallotjament. Encara no ha arribat, però ens expliquen que està venint. Doncs restem a l'espera de les novetats que hi pugui haver aquí des de Badalona amb aquest nou edifici, gràcies Àngel, nou edifici desallotjat com a efecte col·lateral de l'esfondrament que hi va haver al carrer Canigó el dia 6 de febrer i, òbviament, es fa una mena d'efecte domino. 5 edificis ja desallotjats, incloent-hi el que es va acabar esfondrant. Tenim un ull posat a Badalona, però també obrim ja la nostra via dedicada al treball en equip, i això ens fa pensar directament en un ambulatori
laboratori o en un hospital. Allà ens atén un gestor, ens visita un metge, ens cura el personal d'infermeria i ens transporta un llitarer, per exemple. Tots som part d'un engranatge que ha de funcionar més a la perfecció. Laura Arias, que ets a les portes de l'Hospital Clínic. Què tal? Molt bona tarda, Laura. A veure quin paper hi juga, en aquest cas, el treball en equip. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs, com has explicat, el treball en equip en un hospital, en un centre mèdic, és indispensable. Hi ha processos mèdics, pràcticament tots, que són molt complicats de portar a terme si no hi ha un equip al darrere. Penseu que cal diagnosticar, cal tractar, cal intervenir els pacients. I tot això no ho pot fer una persona sola. De fet, ni tan sols ho poden fer professionals d'una mateixa especialitat, sinó que cal que treballin de forma transversal professionals d'especialitats diferents. Precisament per això, als hospitals existeixen les unitats funcionals de treball o, per exemple, també els comitès mèdics en els quals hi ha especialistes diferents que aborden un problema mèdic. Per exemple, posem per cas un tumor. Doncs bé, a banda de diagnosticar-lo, cal decidir quin és el millor tractament, si s'ha de fer quimioteràpia, radioteràpia, cirurgia. Un cop s'hagi tractat el pacient, caldrà rehabilitar-lo i, en alguns casos, fins i tot reconstruir algunes parts del cos. Doncs bé, cada especialista ha de dirigir la seva en un comitè en el que decideixen qüestions mèdiques de forma conjunta. I tot aquest treball en equip es pot extrapolar al funcionament d'un hospital. Els gestors, per exemple, ens donen visita, el servei d'infermeria ens fan les cures, els llitarers ens transporten, els cirurgians ens operen. Per tant, un hospital sense treball en equip, el cert és que no podria funcionar. La figura d'un metge treballant sol ja no existeix. I sí que hi poden haver-hi consultes individuals d'una persona i tal, però aquesta consulta és part d'un engranatge d'un treball conjunt. I a vegades el cirurgià té com el rol com important, o el pacient pensa que el cirurgià és molt important, i és evident que ho és. Però darrere el cirurgià hi ha tot un equip que, si no funciona, no funciona res. Fins ara hem parlat d'especialistes mèdics en diferents àmbits i en diferents parts de la cadena en la qual ens hem de curar quan tenim una malaltia o un problema mèdic. Però la transversalitat en els serveis mèdics va molt més enllà d'aquest àmbit perquè, per exemple, cada cop en un quiròfan es fan servir més maquinària puntera, robots, per exemple, i molta més tecnologia que permeten fer operacions menys invasives o més específiques en zones més específiques del cos. Doncs bé, ara, en un quiròfan, a banda de metges, infermeres, anestesiòlegs, també hi ha els tècnics que controlen que tota aquesta maquinària estigui a la perfecció. Per tant, ara mateix, treball en equip és un concepte inherent a la medicina i a tot el que l'envolta. És imprescindible aquest treball en equip, si no, com bé sentíem, no funciona res. Gràcies, Laura. Això en un hospital, però és que al món dels castells el treball en equip és la clau de l'èxit. Les grans estructures que les colles aixequen a plaça només són possibles gràcies a l'esforç conjunt de tots els qui en formen part. Hem d'anar fins a Terrassa. Tenim l'Enric Ventura, que ha parlat amb els castellers de Terrassa. I encara que podríem fer, com diríem, alguns símils entre castells i esports, a veure, també hi ha certes diferències, no? Enric, bona tarda. Exacte, perquè sí que tant en el món dels castells com en el dels esports d'equip, doncs al final és un grup de gent intentant aconseguir un objectiu comú. En el món de l'esport acostumen a sobresortir individualitats, que és una cosa que no passa en el món dels castells, perquè ja forma part aquest treball en equip on tothom és igual d'important de l'essència dels castells. I jo he estat parlant amb els castellers de Terrassa que em comentaven que una colla no deixa de ser el reflexe de la societat, perquè hi ha persones molt diferents de totes les edats, de tots els gèneres, que al final gairebé que l'única cosa que tenen en comú pràcticament és la voluntat d'aixecar aquests castells. I en un grup tan gran de persones diferents, doncs és lògic que trobem des de personalitats que prefereixen quedar-se en segon terme fins a gent que li agrada més el protagonisme. Aquí és precisament on
on cau bona part de la feina dels caps de colla en el dia a dia, en els assajos, per aconseguir involucrar a tothom per igual. I aquesta part tan important, doncs, que totes les peces del castell són iguals d'importants, i així ho ha de sentir cadascun dels membres d'una colla. De fet, el món dels castells se sol posar com a exemple de treball en equip, i són moltes les colles que acostumen a fer tallers, classes, sessions, experiències per a empreses, perquè precisament el que facin sigui, a través dels castells, treballar aquesta feina en equip. Moltes de vegades amb aquest tipus d'activitats, ja sigui empreses, ja sigui a tallers, fem una mica l'analogia de poder treballar de manera conjunta una estructura, i que si tots treballem alhora, peces essencials com podrien ser el baix d'un castell, el podríem arribar a treure i l'estructura es continua aguantant, no? Pot ser una analogia que després utilitzem molt quan fem referències a altres tipus d'empresa, no? Persones que poden tenir un càrrec d'alta responsabilitat, si realment tenim una equip compactat, que tothom té molt clar les seves responsabilitats i quin és l'objectiu que volem aconseguir, amb el treball en equip podem aconseguir coses realment extraordinàries. Evidentment, les persones que formen part d'una colla castellera, si ja diem que els castells serveixen d'exemples per a altres col·lectius, doncs són persones que en el seu dia a dia acaben tenint molt integrat aquest esperit del treball en equip en tots els àmbits de la vida, sigui laboral, sigui familiar. Una altra cosa és com tots els assajos i diades acaben repercutint en el que és la conciliació, però aquest ja és tot un altre tema. I tant que sí. Gràcies, Enric. Qui treballa en equip també va molt lligat a una orquestra. L'escolta és molt important, el compromís amb els assajos també, i tot sota una mateixa batuta, la del director o directora. A Cardedeu fa un mes que es va presentar l'OCCA, que és l'Orquestra de Cambra de Cardedeu, i està formada per 20 músics. Núria Lázaro, molt bona tarda. Quines dades més tens d'aquesta jove orquestra? Doncs és una orquestra un pèl peculiar. La formen una vintena de músics i tots ells tenen edats molt diverses, des dels 12 fins a més de 65 anys. Alguns són estudiants de nivell superior de música i d'altres ja són instrumentistes amb la seva carrera professional, però que no s'hi dediquen professionalment, i d'altres potser havien deixat de banda, doncs, el seu instrument, ja no el tocaven fins que van començar a formar part d'aquesta orquestra. Una orquestra es treballa en grups i només treballa en grup. I això es veu molt quan assagem, no? Quan diem anem a muntar això, qui es vol apuntar, i comencem a treballar, llavors amb equip de direcció primer treballem quin serà el programa, quines partitures volem agafar, què oferirem al públic, i després aquesta feina de treballar junts, conjuntament, l'assaig i com volem interpretar cada peça, no? L'orquestra neix de la idea del violinista Stanislav Stepanek i del clarinetista, pianista i compositor Abel Gelabert. Es van donar a conèixer en societat el mes de gener amb l'obra Atemporal, i ara ja estan preparant una segona, encara no té data d'estrena. El que sí que sabem és que gira al voltant del món del cinema i que ja l'estan assajant durant dos caps de setmana al mes aquí a la Tèxtil Rase. Gràcies, Núria, des de Cardedeu. I la mateixa feina que es fa una orquestra també s'ha de fer, per exemple, en un grup de gospel. Cal empaltar moltes veus i totes, a més, han de sonar bé. Aquesta és la feina que han de fer The Gospel Pratt Project, un grup que reuneix persones de totes les edats unides per la seva passió per la música. De fet, ells mateixos diuen que no són un grup, són pràcticament una família. Cada setmana una trentena de persones es reuneixen al Prat de Llobregat per compartir la seva passió per la música. Es tracta de The Gospel Pratt Project, una associació que va sorgir fa prop d'una dècada al municipi pratenc arran d'un taller de gospel que es va quedar curt pels i les artistes que hi van participar. Ara com ara, són un grup de gospel que va començar pel seu interès pel cant i s'ha consolidat pel bon ambient i el sentiment de pertinença que han creat les persones que el formen. És una manera de trobar-se un grup de persones que té un interès absolutament transversal, com és la música, i la música, en aquest cas, d'aquest estil, que aquí ens trobem gent de totes les tipologies i de totes les varietats que puguin haver dintre del Prat, i en aquest punt de trobada ens trobem bé.
Llavors, aquesta és la clau de l'èxit, és aquesta. Venim aquí a fer una cosa que ens agrada i aquesta cosa que ens agrada ens serveix per manifestar una cosa que realment ens fa molt de gust portar a terme, que és, en aquest cas, cantar. The Gospel Prat Project, sota la direcció de la Teri Lazar, és un exemple de complicitat i esforç col·lectiu, i és que la relació entre els seus membres va més enllà de la música, generant vincles personals. Vinc perquè aporta un sentiment de pertinença, un sentiment de grup i aquesta alegria d'estar en el moment, d'estar un conjunt de gent fent el mateix. Com que tenim clar que volem cantar, tenim clar que volem aprendre i tenim qui ens diu com fer-ho, és molt fàcil tirar endavant i anar tots en el mateix sentit. Acabem fent pinya i ja, a part de companys, doncs també tenim amistat i carinyo per tots els companys. Sí, els assajos, doncs, la veritat que són... Ens gaudim molt i després quan tenim l'oportunitat de fer un concert, llavors ja sí que és, bueno, som... És molt divertit, ja, som feliços a l'escenari fent aquella cosa que ens agrada, que és cantar. Aquest cor de gospel assaja cada setmana a Torrebalsells i comparteix el seu talent amb diferents concerts al llarg de l'any, unes actuacions on transmeten la seva passió pel que fan i, sobretot, l'alegria i la il·lusió que els caracteritza. Alegria, hem vist que no els en falta. Ni un gran exemple de treball en equip, per curiós que sigui, i aquest potser no us l'havíem plantejat, és el que fan les formigues. La manera com s'organitzen, tant per comunicar-se com per treballar, fa que en moltes ocasions els educadors ambientals les facin servir com a exemple per explicar què és el treball en equip, en aquest cas, de cara als nens. Anem a conèixer alguns detalls de com és aquesta organització de les formigues. Val a dir, Adrià Rosell, que ens tens molt encuriosits amb la teva proposta d'avui, que ens pots explicar d'aquest tema. Bona tarda. Doncs les formigues són uns insectes molt socials que tenen un gran sentit del col·lectiu i és que hi cuiden dels seus fills i de les seves larves quan habitualment la gran majoria dels insectes ponen els seus 300 ous de mitjana i els abandonen. Això fa que els formiguers es converteixin en autèntiques famílies d'aquest tipus d'animals invertebrats i dins d'aquestes famílies cadascuna de les seves membres, cadascuna d'aquestes formigues té la seva feina i el seu rol molt marcat. Elles tenen unes societats molt marcades, amb unes feines molt diferenciades, amb uns sistemes de comunicació que a vegades són tan complexos que nosaltres no entenem, amb el tema de les olors, amb les feromones, ells marquen el camí i són capaces d'entendre's i comunicar-se entre elles i anar a buscar pues el menjar que una sola no pot. La recerca del menjar depèn molt de l'època de l'any, però el fet que siguin una espècie tan ordenada i organitzada les permet sobreviure també en els mesos de més complexitat. Tenen una època de la vida per cada feina que fan, i llavors tenen una època en la que van a fora a buscar menjar. I treballen doncs, tot el dia, es dediquen a buscar aquest menjar. Què fan? Que durant l'època que és molt abundant, les llavors de les plantes, per exemple, a la primavera, a l'estiu, doncs es dediquen a recollir-lo i l'emmagatzemen per l'hivern. Llavors a l'hivern, quan arriba el fred i no surten de casa seva, doncs tenen tot el menjar que necessiten. A Catalunya hi ha unes 300 espècies de formigues diferents i la seva organització porta a molts educadors ambientals d'invertebrats a pensar que són les que veritablement dominen el món, ja que hi ha moltes més formigues que no pas persones, tenen la capacitat de comunicar-se entre elles i, a més, estan presents a tots els ecosistemes. Molt n'hauríem d'aprendre de les formigues, està clar. Gràcies, Adrià, que vagi bé i bona tarda. Canviem de tema absolutament sense abandonar encara la nostra via de PA, que parla avui del treball en equip, el Rugby Club, l'Hospitalet i altres dues entitats socials que treballen amb persones amb discapacitat han engegat un projecte comú, crear un equip de rugby inclusiu. La intenció és fomentar el treball en equip i trencar barreres a través de l'esport entre persones amb discapacitat intel·lectual. Hem anat a veure un entrenament per veure què els aporta aquest esport. En concret hi ha anat la Laia Pérez. Laia, què tal? Molt bona tarda. A veure, què és el que has vist en aquest entrenament?
Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, impressionant, perquè per molt que sembli un esport així agressiu, transmet valors com el treball amb equip, la solidaritat, l'amistat i el companyerisme. I és que es tracta d'un projecte que té com a objectiu apropar aquest esport a les persones que tenen una discapacitat cognitiva. I és que els nois i noies de l'associació Alpí i Taller de Bellvitge venen en aquestes instal·lacions del Rugby Club L'Hospitalet a entrenar una vegada al mes. Però no només els hi ensenyen i els hi fan activitats físiques, sinó també els hi ensenyen doncs, a realitzar treballs amb equip i sobretot a relacionar-se amb altres persones. Me va bien para correr y para desahogarte de tú mismo y tener una ventaja que yo, mi sueño, me gustaría ser jugadora. A mí me gusta porque, bueno, hago ejercicio, me relaciono con compañeros que no conocía, también hago un montón de ejercicio. Aprendes cosas, aprendes el deporte, haces aprendes, va bien para el cuerpo. Porque haces ejercicio, te mantienes en forma y conoces a nuevas personas. Fa 6 anys el Rugby Club L'Hospitalet va posar en marxa el projecte inclusiu conjuntament amb els nois i noies del taller de Bellvitge i ara s'hi ha afegit també l'associació Alpí. Llavors l'objectiu és treballar conjuntament per poder aconseguir tirar endavant un club de rugby inclusiu i poder entrenar doncs, de manera més freqüent. Muy beneficioso tanto a nivel personal, ¿no? Porque el hecho de conocer una disciplina nueva, ver la evolución que van haciendo, entendiendo las normas, también la relación que hay entre ellos, los lazos que se han ido haciendo. Nuestro objetivo es que los chicos puedan llegar a competir, que sean, pues como igual tenemos sub-18, sub-16 o senior, que ellos formen parte de la estructura del club. Estamos dando todos los pasos hacia ello, ahora estamos en vías de poner ese día concreto, que todo apunta que será los lunes de 5 a 6. Aquesta iniciativa permet a aquests nois i noies poder gaudir d'una estona d'esport, però sobretot gaudir d'una bona estona amb companyia, treballar amb equip i poder conèixer noves amistats durant la jornada. Gràcies, Laia. Doncs el rugbi precisament és un esport que porta el fair play més enllà del camp de joc, amb el conegut tercer temps que els dos equips rivals fan després del partit en un ambient més distès per suavitzar els ressentiments que hagin pogut sorgir durant un enfrontament. Una imatge difícil potser de veure en un esport com el futbol, on el treball en equip és fonamental, però també la lluita contra l'individualisme, que el futbol això ho pot portar. I com es gestiona això? Xavi Molís, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir al Via 15. Gràcies per convidar-me. Hem pensat que ets una persona ideal per parlar de la gestió d'un equip, perquè de fet ara estàs entrenant el primer equip de la Unió Esportiva Sant Andreu. Tu has estat a les dues bandes, tu has estat jugador durant molts anys, amb molts equips, ara ets entrenador. On has patit més amb el tema de la gestió de l'equip? Sense cap mena de dubte, com a entrenador. Al final, com a jugador, tu no tens gestió d'equip, al final ets molt individual, de que penses només per tu, acaba el partit, acaba l'entrenament, te'n vas a casa, desconnectes, com a entrenador és completament diferent. Com a entrenador estàs entrenant i estàs pensant, acaba l'entrenament i estàs pensant coses que poden passar, estàs a casa a les 12 del vespre i segueixes pensant en gestionar jugadors, a veure què li passa amb aquest, perquè no ha entrenat bé, tornes a veure els entrenaments, o sigui, al final és molt més complicat com a entrenador realment que com a jugador. Per tant, a banda del que és la tècnica en si, quina és la millor qualitat o el millor valor que s'ha de tenir a l'hora de conduir tot aquest equip? El millor que els hi has de transmetre tu? El primer és escoltar. Escoltar el jugador, escoltar en aquest cas la resta del cos tècnic, perquè no és només gestionar el tema del jugador, sinó també és el distribuir les funcions de cada un del cos tècnic, donar-los aquesta tranquil·litat que poden fer, entre cometes, més o menys el que vulguin, dins d'uns paràmetres, però que tinguin la llibertat de ser ells els que vulguin fer coses per millorar l'equip, en aquest cas, i sobretot escoltar el jugador. Hi ha molts moments que el jugador ve a entrenar i no saps com ve, perquè al final tenen una vida personal, no són 100% professionals, al revés, són molts amateurs, que tenen una feina, tenen família, i has de també gestionar això. Hi ha dies que estan amb més ganes o amb més intenció de poder fer un bon entrenament, i en altres dies que tu has de mirar una mica cap al costat i dir, bueno, avui no té el seu millor dia, no passa res,
és, intentes parlar amb ell, intentes que estiguin tranquils i sobretot donar-los confiança. És interessant això que comentes, de que són persones que tenen la seva altra vida, per dir-ho així, i que s'hi dediquen, en aquest cas, al Sant Andreu, per amor al futbol. Clar, tu has estat també en un equip amb professionals, tu has jugat al Barça, per exemple. Allà el nivell és diferent i, òbviament, aquesta gent sí que s'hi dedica al 100%. Clar, aquí hi ha un matís important de dir, aquesta persona té la seva vida i ve aquí i fa el que pot, el que vol, i clar, no sé si és fàcil de portar això. És sobretot el que pot, realment, perquè jo tinc jugadors que es lleven a les 6 del matí i han d'anar a treballar. Al final no tenen feines, a lo millor que siguin d'agafar molt pes, però sí que realment es lleven a les 6 del matí i tenen un desgast. I nosaltres entrenem a les 4 de la tarda. Jo com a jugador tenia la sort que entrenava a les 10 del matí, acabava l'entrenament a la 1, més o menys, entre una cosa i l'altra, i després jo podia descansar tot el dia. I estava molt més controlat, en aquest cas, amb el que em troca ara, i que m'ha tocat normalment aquests anys, és d'intentar gestionar això. I si ets encara més amateur, encara és pitjor, perquè hi ha equips que entrenes a les 9 del vespre. Jo vaig començar entrenant a jugadors a les 9 del vespre, que venen a lo millor igualment de llevar-se a les 6 del matí, i el dia següent s'han de tornar a llevar a les 6 del matí. I has de gestionar això també. Comentàvem que el futbol, si alguna cosa té moltes vegades amb els jugadors, són els egos, els individualismes, el voler destacar, el quedar per sobre dels companys. No sé si és el més complicat per un entrenador. És complicat, al final realment és complicat, i també ha d'anar amb un mateix, de saber que el primer és l'equip. Al final tu pots fer-ho molt bé, però si l'equip no funciona no acaba rendint. Si en canvi tot el grup i tot l'equip funciona, és més fàcil que tu destaquis, és més fàcil que tu l'any següent puguis trobar un millor contracte, perquè al final es tracta també d'això, d'intentar progressar per categories o econòmicament, i intentar estar el més amunt possible. I el jugador de per si ja és egoista, i has d'intentar fer veure que dintre de l'egoisme que té el jugador, perquè el tindrà i el tindrà tota la vida, ha de ser conscient de que ha de ser una mica menys egoista, perquè si el grup funciona, tu també sortiràs beneficiat. Hi ha molta feina que es fa, lògicament, durant els entrenaments, durant la preparació dels partits que venen després, però clar, el partit tu també fas d'entrenador, de coach, de psicòleg, i és un moment de molta pressió i de molta tensió. Què és el més complicat de controlar quan hi ha la pressió del que implica un partit en marxa? Realment, quan he tingut aquests partits, és donar-los molta tranquil·litat al jugador. Realment, tu ja durant la setmana treballes del que vols preparar durant el partit, ells saben i van als partits sapiguent el que volem i del que es trobaran, sobretot. I al final és donar-los tranquil·litat. Hem jugat amb l'ascens, el vam fer al camp de Salamanca amb 15.000 persones. Al final hi ha una pressió brutal de l'equip rival, però l'equip estava tranquil, i jo crec que va ser un dels dies que dins de tot el que va passar estava tranquil, perquè sabia que l'equip donaria el màxim. La meva xerrada va ser motivacional, però no de dir del que havien de fer, sinó jo estava tranquil, que sabia el que farien els jugadors, i l'únic era donar-los tranquil·litat de que no estiguessin sobrepassats per la situació, i va funcionar, i va funcionar. I al final són aquests partits que per mi crec que són més fàcils de gestionar. Crec que és més difícil arribar a un partit contra l'últim classificat i haver de motivar el jugador. Aquí és més complicat, perquè al final has de buscar maneres que es motivin, perquè potser el rival no és atractiu, o potser és un dia que fa molt fred, que no hi ha gaire gent al camp, i això és el complicat de la gestió. En el cas de Salamanca, m'agrada molt bé, perquè a més veu aconseguir l'ascens de categoria, però clar, en un partit on les coses no van tan bé, on hi ha un resultat advers, on hi ha un rival complicat, on hi ha un públic també molt complicat, on s'estan perdent punts, etcètera, etcètera, aquí la cosa ja canvia. Bueno, al final has d'acabar retocant coses. És tàcticament intentar retocar, intentar seguir mostrant la confiança al jugador, perquè al final el jugador no passa de ser bo a ser dolent en 10 minuts. Al final el jugador és bo, i tot el que li donem durant la setmana creiem que és el millor per ell. Després sí que els equips rivals també juguen, els equips rivals fan moltes coses bé, i s'han de retocar detalls de maneres de pressionar, de maneres de fer les coses tant en atac com en defensa, i al final el jugador sobretot ha de sentir confiança de que el que farà ho farà perquè ell creu també dins el camp que és el millor en aquell moment per assolir aquest bon resultat o canviar aquesta dinàmica que potser l'equip rival t'està superant. Parlàvem de la pressió, òbviament, dels jugadors quan estan al terreny de joc, però
la pressió sobre tu mateix, del que escoltes, tu tens el públic més a prop, el cos tècnic, tu també suposo que has de fer una mica d'exercici d'autocontrol. Com ho fas? Perquè, clar, tu ets el teu coach, per dir-ho així. Sí. Tinc la sort de que porto molts anys. Porto molts anys, he set jugador, he viscut professional i tinc tranquil·litat en aquest aspecte. Jo crec que quan vaig començar com a entrenador escoltava més a la gent, escoltava més el run-run. Ara jo vaig als partits i no escolto. No escolto el que diu el de darrere, no, sí que escolto el meu cos tècnic, perquè al final són els que m'ajuden realment i ells són ulls que veuen coses que potser jo no arribo i necessito aquests ulls també que m'ajudin. Però sobretot és tenir tranquil·litat. Els primers anys parlava molt, semblava com si jo portés un joystick i mogués jo els jugadors, i ara cada cop parlo menys, cada cop parlo menys perquè estic més tranquil i no tinc aquesta pressió d'haver de el que escolto pues intentar transmetre o no. Vas aprenent les teves pròpies lliçons, per dir-ho així. Al final és aprenentatge. Jo porto 10 anys entrenant i cada any o cada partit estic aprenent. Segurament aquest diumenge aprendré coses que no vaig aprendre la setmana anterior. I això és el bo d'anar aprenent, de cada dia intentar agafar aquesta petita cullerada per intentar millorar tu i també intentar millorar l'equip, realment. Xavi Molist, moltíssimes gràcies per haver vingut avui al Via 15 per parlar-nos de com es gestiona un equip de futbol, que no ha de ser gens fàcil. En el teu cas, per exemple, Sant Andreu, amb molt d'èxit. En aquestes dues temporades que portes, més o menys, no està gens malament. Per molts èxits més, eh? Esperem que sí. Que vagi molt bé. Tenim sort que l'equip està funcionant molt bé i que continuï així. Moltes gràcies. És important, això. Fins la propera. Adéu, molt bona tarda. Bona tarda. Tanquem ja la via del treball en equip, però abordem altres qüestions de l'actualitat de la jornada que ens porten directament cap a Sabadell, que ja exerceix de ple com a capital cultural catalana, i una bona mostra és la 7a edició del Festival Dansa Metropolitana. Comença avui i anirem a treure el cap a veure què s'hi està fent. I aquest cap de setmana reobre l'estació de Renfe Dokat al Masnou, després d'estar tancada durant 2 anys per obres de millora, unes obres que havien de durar inicialment només 11 mesos. De seguida ens hi apropem per veure si ja està realment tot a punt. I tornem a Badalona per conèixer l'última hora del desallotjament d'un altre edifici per l'aparició d'esquerdes greus. L'alcalde Xavier García Albiol acaba de comparèixer en roda de premsa i tenim l'Àngel Hernández. Àngel, bona tarda de nou. Què ha explicat? Molt bona tarda. Doncs ara podem actualitzar la informació, i és que un total de 3 famílies, que són 8 membres, han demanat l'alternativa habitacional oferta pels serveis socials de l'Ajuntament de Badalona i passaran la nit en un hostal. També l'alcalde ha explicat que un habitatge d'aquest mateix edifici ja es va inspeccionar perquè un veí també va donar l'avís que havia trobat esquerdes, però en aquell moment els tècnics no van trobar oportú el desallotjament, cosa que avui sí que ha passat. També l'alcalde ha explicat que hi ha un 6è bloc de pisos afectat, en aquest cas el número 3 del carrer Canigó, que ha estat apuntalat però encara no evacuat. El mateix sí que ha passat és el pis de la senyora de 90 anys que ja ha començat, que ja s'ha apuntalat. Doncs això és el que es desprèn d'aquesta última hora que ens arriba des de Badalona, molt present sobretot el que està passant en aquesta illa d'edificis realment complicada després que s'esfondrés un bloc de pisos ara fa gairebé un mes. Això és el que està passant a Badalona, i ara hem d'anar cap al Vallès Oriental, perquè avui aquesta tarda hi ha protesta dels usuaris de la línia R3 de Rodalies contra els constants retards que han de suportar des que es va reprendre el servei després de les obres durant molts mesos, el passat 2 de febrer. Aquesta tarda han fet una concentració davant l'estació de la Garriga amb el lema "L'R3 és la nostra creu". Volem saber una miqueta més de com ha anat tot plegat. Oriol Sánchez, company de BOTV, doncs com ha anat? Què ens expliques? Bona tarda. Bona tarda. Doncs, com deies, avui s'ha fet una concentració aquí a l'estació de la Garriga. La concentració, en principi, era a les 6 de la tarda, però el tren que venia de l'Hospitalet anava en retard, el tren amb el que venien els manifestants de la zona que pujaven de Barcelona, perquè el que s'ha demanat des de la plataforma Perquè no ens fotin el tren, una de les convocants, i també de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, s'ha demanat als manifestants que agafessin, en el cas de la gent que venia de Ripoll, el tren que sortia a 3:15, i en el cas de la gent que venia de la zona de l'Hospitalet, que agafessin el tren que
que sortia quan faltaven 6 minuts de les 5 de la tarda. Com dèiem, un tren ha arribat tard, l'altre ha arribat puntual. Per conèixer una mica més l'objectiu d'aquesta manifestació és denunciar aquestes deficiències de la línia R3. Ens acompanya Daniel Pi, que és de l'Associació de Promoció del Transport Públic. Bon vespre, explica'ns una mica què és el que reclameu. Parlàvem ara dels retards del tren. Què ha passat aquesta tarda? Doncs ha passat allò que ens passa cada dia, i que ens passa cada dia quan anem a treballar, quan anem a estudiar o quan anem a l'ambulatori. D'ençà que s'ha recuperat la circulació per aquesta línia, el servei és molt pitjor que el que teníem abans. Anul·lacions de tren, retards, els primers dies va ser autènticament un caos, i a més, amb problemes com tenim en aquesta estació, que han canviat el lloc del pas, amb la qual cosa a vegades agafar el tren has de fer una autèntica gincama per arribar fins al pas i agafar-lo. Això no pot ser, i el que reivindiquem és, en primer lloc, que aquestes deficiències es resolguin, i en segon lloc, ens queda encara un altre tall per acabar les obres. Que aquest tall es planifiqui, que tinguem uns serveis alternatius suficients i que no entreguin l'obra fins que no estigui bé, que no es repeteixin els errors d'aquesta vegada. Explica'm, venia gent, d'on ha vingut la gent que ha vingut aquí a la Garriga, perquè hi havia gent de la Garriga, encara hi era abans, d'on s'ha convocat la... Tots els usuaris de l'R3 estem ja una mica connectats, perquè el comentari és que cada dia, de fet, hem convocat aquesta acció d'avui sota el lema de l'R3 és la nostra creu, i no només perquè s'acosti Setmana Santa, sinó perquè realment és allò de cada dia plantejar venir aquí i no saber si arribaràs o no arribaràs. Per tant, ha sigut relativament senzill agafar gent des d'Osona, de fet algú des del Ripollès, he coneixat gent de Ripoll, però gent de Manlleu, gent de Torelló, gent de Vic, de totes les estacions que hi ha entre Vic i aquí, i tots ens hem posat d'acord amb un tren que, a més, s'havia de creuar amb un altre que venia de Barcelona, però ha vingut també gent de Mollet, ha vingut gent de Parets, gent de Granollers, i teòricament s'havien de trobar, perquè coincideixen en aquesta estació, a les 6 menys 2 minuts, per això havíem convocat a les 6. Hem hagut d'esperar per començar perquè, cosa rara, el tren, un dels dos, ha arribat amb bastant retard. Doncs moltíssimes gràcies. Doncs ja ho veieu, el tema de retards és una de les principals reivindicacions, però també de la comunicació, de la situació dels passos per creuar d'una via a l'altra, i és el que diu la gent. La R3 és la nostra creu, per això precisament portaven unes creus amb els quals han fet com una processó aquí reivindicativa a l'estació de la Garriga. Gràcies, Oriol. I no deixem les qüestions vinculades al servei ferroviari, perquè a partir de demà, en aquest cas és una bona notícia, els trens de l'R1 i els regionals tornaran a aturar-se a Ocata, una de les dues estacions ferroviàries del Masnou. Renfe va tancar aquesta estació de línia de la línia del Maresme fa 2 anys per fer-hi unes obres de millora, un projecte que havia de durar només 11 mesos, però que s'ha acabat allargant fins ara. Anem fins al Masnou amb la Beti Doñate. Beti, què tal? Molt bona tarda. Com ha anat tot plegat? Bona tarda. Aquestes obres de millora que havien de suposar és l'adequació de l'estació per fer-la totalment accessible. Ara hi ha un vestíbul subterrani i també un pas que connecta amb aquesta nova estació i amb la platja. I a més hi ha 2 ascensors que de moment trigaran unes setmanes a funcionar, segons ens han dit des de Renfe. Durant les obres, la companyia el que ha fet és habilitar un servei d'autobusos llançadora perquè hi havia molts usuaris de la línia afectats i així podien arribar de forma més ràpida a l'estació del Masnou. Aquí hi ha 2 estacions en aquest municipi, però tot i així ha estat molt problemàtic per a totes aquestes persones que han hagut d'esperar, deien, de vegades, aquest autobús. Per cert, aquest servei d'autobusos llançadora s'allargarà 10 dies més, segons ens ha confirmat Renfe. Ja era hora, que portem 2 anys. 2 anys amb l'autobús que triga un promig de mitja hora, i que t'has d'estar esperant, i ara, ara, la veritat. Hombre, qué bueno, ya es tiempo, porque llevamos 2 años transportándonos en bus, ¿no? Ya es tiempo. Ara he vingut caminant, sí, perquè la lanzadera, com que passa cada quart d'hora, i a vegades aquí depèn de la mica si arribes, com que no coordina amb el tren, doncs si arribes, que més o menys està a punt d'arribar, t'esperes. Si veus que ha de trigar, arribes abans a anar a peu. Les obres s'han allargat molt perquè l'estació és molt a prop del mar i durant els treballs es va topar amb l'antiga escullera i també amb aigües freàtiques, i això de fet ha encarit el projecte, a més d'endarrerir-lo. Segons la companyia, ha pujat fins als 5,6 milions d'euros. Hem de dir que sí que obrirà a partir de demà també aquest nou pas que connecta amb la platja, però no el pas subterrani pels quals podien transitar abans els vehicles.
Gràcies, Beti. Doncs bones notícies en aquest cas pels usuaris de la R1. Més coses. Arrels Fundació ha tornat a engegar la campanya per lluitar contra l'arquitectura hostil a les ciutats. Es tracta de denunciar aquells elements com bancs individuals, com boles de formigó o barres de ferro que volen impedir que les persones sense sostre puguin dormir en segons quins llocs. Tothom qui vulgui participar en la campanya per fer una ciutat més inclusiva pot fer-ho a través del mapa col·laboratiu que l'entitat ha posat a l'abast de tothom. Quan nosaltres parlem d'arquitectura hostil ens referim a tots aquests elements que es fiquen per la ciutat, que ho pot ficar, a vegades són elements urbans de la pròpia administració o a vegades són coses que posen els veïns, que senzillament el que fan és dificultar encara més la vida de les persones que dormen al carrer. Són persones que dormen en un lloc, que no tenen un lloc on estar, i llavors de sobte un dia arriben i amb la dificultat de sobreviure el dia a dia es troben que no poden estar allà i han de tornar a començar de zero. Aquest tornar a començar de zero perquè els han ficat uns elements que els expulsen d'allà, per les persones té un impacte psicològic i funcional molt, molt gran. Llega por la tarde, hostia, si cuando yo me he ido no estaba esto. Y has tenido que cambiar de sitio. Cambias de sitio, te pasa lo mismo. Y quieras o no quieras, es bastante fastidiado. Porque si estás en un sitio que te cubre, pues si llueve, si hace frío, si nieva o lo que haga, coges y esto impide mucho para la gente. Yo cuando vine la primera vez aquí a Barcelona, los chirimbolos estos que hay aquí no estaban. Tú vas por muchos sitios y ves chirimbolos de estos. Somos escoria, según las malas lenguas. Pues no, somos humanos, somos de carne y hueso. El único sitio que muchas veces es encima de un banco. Y si te lo ponen como esos que, como esas cosas que están ahí, esos dos asientos que hay allí. El que sobretot l'impacte que té és psicològic per una banda, perquè al final ja se senten més menys tinguts per la resta de la ciutat, i no només això, sinó que s'ha més expulsat i és una altra. És una espècie de desnonament, perquè allò és casa seva, bàsicament, o el més pròxim que pot considerar casa seva. I després el que veiem sobretot és aquesta dificultat dels veïns, les persones, dels equips de carrer, de que hi ha una persona que estava allà, la tenien localitzada, estan parlant amb ell, estan buscant solucions, i de sobte es perd aquest fil i es torna a començar. Es torna a començar per tothom i llavors perjudica absolutament a totes les parts. A les persones que estan dormint al carrer, perquè tornar a començar i tornar a buscar els seus cartrons, els seus espais, és molt dur, i després pel fet de tot el que sigui l'atenció social cap a aquestes persones, que és tornar a començar de zero una altra vegada. Nosaltres el que demanem és a aquestes comunitats que parlin amb nosaltres i que els expliquem aquesta realitat. Normalment, quan ho expliquem, la gent es queda més conscienciada. El problema és que un cop s'han introduït aquests elements és molt difícil revertir-los, perquè normalment, per exemple, cal la votació de la comunitat de veïns. No? Si eres un guarro que te coges y dejas, conforme te has traído los cartones de los contenedores y lo dejas por aquí, es normal que te pongan esto. No es normal, pero es normal. Para preservar todo esto, ¿me entiendes? Ens hem donat compte que hi ha com dos tipus de situacions. Los que realment és una situació estètica, és a dir, que aquest espai meu i totalment lícit no m'agrada que hi hagi algú, i altres coses que a vegades són més funcionals, en el sentit que et dificulta molt, potser et barren el pas, etc. Nosaltres, amb el primer cas estètic, el que diem és que en lloc de mirar l'estètica, mirem els drets d'aquesta persona, que aquesta persona no està al carrer perquè vol i que li estan dificultant molt la seva vida. En altre cas, que són situacions a vegades més funcionals, el que demanem és contactar amb alguna entitat i per intentar buscar una mediació i buscar alguna cosa que tothom se senti més còmode. Gràcies a l'equip de Arrels, pues yo vivo en un piso, yo hago teatro, soy taxista, digamos que llevo dos señores a la troballa, doy charlas a colegios, hago cosas. L'important no és l'arquitectura hostil, l'important és que la gent estigui dormint al carrer. I, per tant, el que hem de fer és evitar que la gent estigui dormint al carrer. Nosaltres el que volem és, mentre no arriba aquest habitatge que necessita aquestes persones i aquestes polítiques que puguin ajudar aquestes persones a revertir aquesta situació tan dura, doncs és evitar que la ciutadania fiqui elements que els hi perjudiquin molt més. Esto no debería pasar. Esto. Dormir en la calle tampoco podía, no tenía que pasar, porque si tú te has dado cuenta, cuando vas por la calle y ves a un señor tumbado en la calle,
Eso no se llama, eso no es, eso es inhumano, la dignidad. Empieza cuando tienes un sitio donde dormir, donde nadie te molesta. Després de 4 anys ja s'ha acabat la renovació de l'enllumenat a les rondes de Barcelona. En total s'han canviat més de 5.500 punts de llum que ara són LED i que són més nets, més eficients i més sostenibles. Laura Santos, companya de ETV, què més en sabem de tota aquesta renovació de les rondes? Bona tarda, Vanessa. Doncs, bàsicament, aquest pla sabem que es va iniciar la primavera de l'any 2020 després d'haver iniciat aquest pla d'actuació sobre sectors en fins a 5 trams, dels quals destaca, per exemple, el túnel de la Vila Olímpica, la Gran Via de Barcelona, la Ronda Litoral i, a més, el túnel de Colom, entre altres. La raó per la qual s'ha donat aquesta substitució d'aquests punts de llum són diversos, però principalment és l'aposta de la MB per un canvi d'energia, a una transició energètica, més sostenible i més eficient. I és que recordem que aquesta tecnologia LED, que està basada en una tecnologia que justament té un consum d'energia més baix, a més té una vida útil més llarga i finalment redueix significativament la contaminació lumínica a les ciutats. Tant és la seva eficiència tant energètica com econòmica que, per fer-nos una idea, només en l'últim tram que es va fer en els túnels de Can Clota, també de Sant Feliu i Borràs, en 1.900 fins a 1.900 punts de llum, es calcula que es van estalviar o que s'estalviarà anualment més d'un 1.500.000 quilowatts l'any. Això implicaria gairebé equivaldria a una despesa energètica de fins a 220 famílies o habitatges. A banda, naturalment, d'aquests nombres, és a dir, d'aquestes avantatges més numèriques, cal dir que també implica un increment en la seguretat, i és que cal tenir en compte que en aquests trams, justament en aquests túnels on s'ha fet aquestes actuacions, en algunes ocasions hi havien hagut accidents a causa de la manca de visibilitat. Ara, per entendre-ho una mica amb més profunditat aquestes avantatges, escoltem les declaracions de Roberto Martínez, tècnic de rondes de l'EMB, que ha actuat i ha fet part, ha format part d'aquesta substitució dels punts de llum arreu de la ciutat. El principal és una millora de l'eficiència energètica de la instal·lació, donat que amb aquesta substitució es permet aconseguir un estalvi energètic equivalent a la despesa de 220 habitatges. I el segon aspecte és un increment de la seguretat, donat que aquest nou enllumenat proporciona un millor confort de la circulació i un augment de la visibilitat. Es calcula que la inversió total del projecte ha sigut de 10,4 milions d'euros en aquests 4 anys. Ja ha començat la 7a edició del Festival Dansa Metropolitana a Sabadell. Ha estat aquesta tarda al Parc Catalunya en el marc de la ciutat com a capital cultural d'aquest any. Sílvia Fernández, què tal? Molt bona tarda. Quines són les particularitats d'aquest certamen? Doncs molt bona tarda, Vanessa. Estem aquí a l'Skatepark del Parc Catalunya, on s'està celebrant precisament la primera activitat en el marc d'aquest festival, que és el B-Soul All-Star Battle, que és com una mena de batalla de galls, diguéssim, però de dansa. I al meu costat, per saber més sobre tota la programació que hi haurà aquest cap de setmana a la ciutat, tinc a la Mireia Llonell, que ella és la directora del Teatre de l'Estruc i també la comissària Sabadell d'un festival que també se celebra a altres ciutats. Bona tarda, Mireia. Què podrem trobar al llarg d'aquest cap de setmana aquí? Hola, bona tarda. Doncs al llarg del Festival de Dansa Metropolitana, que és des d'avui, dia 1, fins al 24 de març, podem trobar moltes activitats a totes les ciutats que conformen aquest festival, que com el seu nom diu, és un festival metropolità on intervenen moltes ciutats de l'àrea metropolitana. A Sabadell, que coincidint amb la capitalitat cultural, inaugurem aquest Festival de Dansa Metropolitana amb aquest B-Soul Fest que tenim aquí darrere i amb l'espectacle que tindrem després a Prelude, a la plaça de l'Argup. Què trobarem? Trobarem molta dansa, trobarem molt carrer, perquè el plantejament és la dansa al carrer, perquè arribi tothom, per aquesta accessibilitat universal de la cultura. Trobarem companyies de Sabadell ballant, com ara és B-Soul Fest, però també Brodes Bros, el teatre principal de Sabadell, i trobarem molt talent i molta creació. L'Estruc és un centre de creació, la dansa té un pes molt important i és el que trobarem: dansa, carrer, festival i moltes ganes d'oferir tota aquesta programació a la ciutat.
comentaves que el Café de la Fi és una alternativa que també passa per altres ciutats, que la inaugurem aquí en el marc d'aquesta capitalitat. On més es podran gaudir d'aquestes activitats? Mira, doncs són 12 ciutats les que componen Dansa Metropolitana i hi ha, evidentment, Sabadell, Terrassa, Granollers, Viladecans, Barcelona, Badalona, El Prat, l'Hospitalet... Em deixaré moltes ciutats, Me'n deixo moltes, però si remeneu per la web les trobareu totes. Totes aquestes ciutats d'això, des d'avui que s'inaugura el Festival de Dansa Metropolitana fins al dia 24, hi ha més de 250 activitats per disfrutar. Doncs moltíssimes gràcies, Mireia. Ja ho heu escoltat, ara s'està celebrant aquesta final de la batalla al nostre darrere, però és que no us podeu perdre tot el que passarà al llarg d'aquest cap de setmana a Sabadell, ni les activitats del Festival de Dansa. Doncs aprenem bona nota. Gràcies, Sílvia, des de Sabadell. I atenció, perquè aquest de setmana ve carregadet, perquè diumenge és Sant Medir. Això vol dir festa grossa a Sant Cugat del Vallès i a barris de Barcelona com Sarrià, Sant Gervasi, La Bordeta i Gràcia. Avui ja s'han començat a fer algunes de les cercaviles, com la de Sarrià, per exemple, i tenim a l'Aina García. Aina, què tal? Molt bona tarda. Com va això? Bona tarda, Vanessa. Doncs bé, hi ha molt d'ambient. Ara mateix estem al final de la rua perquè amb tanta música, si no, no escoltàvem res. I bé, doncs aquesta cercavila ha començat a 6:45 de la tarda i aproximadament acabarà sobre les 8 del vespre. La festa de Sant Medir és coneguda principalment doncs, perquè llencen moltes llaminadures i hi ha molts nens doncs, que estan amb bosses esperant aquestes llaminadures que llencen tant des de cavalls com des dels camions, que hi ha molta gent doncs, participant en aquesta cercavila. La llegenda de Sant Medir data de l'any 303, però la fira com a tal és del 1828, en un forner de gran i el seu germà, que estava malalt, doncs va dir si el 3 de març el meu germà es posa bé, doncs ja definitivament, perdoneu que hem d'anar girant, doncs ja definitivament aniré cada 3 de març a fer un rumiatge fins a l'ermita de Sant Medir. I el tornar, doncs, bueno, llançava aquestes faves en honor al pagès Medir, però amb el temps aquesta tradició s'ha anat mantingut i ara llencen molts caramels. Doncs vinga, ja tenim servida la festa a diversos barris de la ciutat de Barcelona. En aquest cas, per exemple, Sarrià. Gràcies, Aina, i vés en compte això de caminar cap enrere. Malament. Potser voleu anar al cinema aquest cap de setmana. Dos entre les estrenes de la setmana destaca Dream Escenario amb Nicolas Cage. De Mèxic ens arriba Totem, un drama sobre la infància i la família. I tornarem a Arrakis amb Dune, parte 2. Últimamente pienso mucho en ti. Sí. No dejas de salir en mis sueños. No haces nada, solo estás ahí. Tiene una pinta súper normal. Es un tío cualquiera. A mí también me ha pasado lo mismo. ¿Tienes una foto? Nicolas Cage és Paul Matthews a Dream Scenario. És un pare de família que un dia veu com la seva vida fa un tomb quan milions de persones comencen a veure-la en somnis. Però quan les seves aparicions nocturnes es converteixen en malsons, en Paul es veurà obligat a afrontar la seva nova fama. Supongo que ya te veré en mis sueños. Sí. Espero que no. Gracias. Bienvenidos, señores y señoras. Hoy habrá un show. Totem explica la història de la Sol, una nena de 7 anys que passa el dia a casa del seu avi, ajudant en els preparatius d'una festa sorpresa per al seu pare. Al llarg del dia, el caos s'apodera de la família i fractura els seus fonaments. La Sol abraçarà l'essència de deixar-se endur com un alliberament per a l'existència. Hoy hablé con la doctora. Me dijo que salió súper mal la radiografía, ¿eh? No, ya, Nuri, no. Papá no tiene un clavo, ya no tenemos nada. Yo estoy vendiendo todo, no tenemos dinero. Tranquilo. Estoy aquí, estoy aquí. Hacía tiempo que no tenías esas pesadillas. Dime, ¿qué has soñado? A Dune, parte 2, en Paul Atreides s'uneix a la tribu dels Fremen i comença un viatge espiritual i marcial per convertir-se en Messies, alhora que intenta evitar l'horrible futur que ha presenciat, una guerra santa en el seu nom que s'estén per tot l'univers conegut.
I si el que voleu fer aquest cap de setmana són activitats a l'aire lliure, doncs voldreu saber quina és la previsió del temps, no? Doncs vinga, que ens ho expliqui el Lluís Pérez. Ahir ja advertíem que el temps ha de ser d'altibaixos, de tobogans, els propers dies. I déu-n'hi-do el cap de setmana. Hola, què tal? La nit passada ha començat plovent. Gran part d'aquest divendres el temps ha estat plàcid, tranquil i cada vegada menys vent. I la tendència del cap de setmana és que tornin aquestes carreteres secundàries amb molts revolts, pujades, baixades i, per tant, un temps molt dinàmic. Un temps, per altra banda, com toca pel mes de març. Potser diumenge, massa fred i tot. De moment, doncs, ja aquesta nit comencen a aparèixer més núvols, que demà al matí es faran més presents, més abundants i més extensos a les comarques de Lleida. Aquí, a la terra ferma i també al Pirineu, aquests núvols començaran a deixar ja demà al matí les primeres pluges o les primeres nevades. Aquestes nevades a cotes de 1.000, 1.200, pujant una mica a 1.400 metres quan més cap a la banda del Solsonès i de la Cerdanya. Una pluja i una neu de moment minsa. Podem dir que la resta de la demarcació de Lleida, demà al matí ja estarà aquest cel també més aviat, doncs, gris, i en canvi, quan més cap a la costa, sobretot quan més cap a la banda de la Costa Brava, aquests núvols seran més esquifits, més trencats, i s'hi veurà el sol durant molts moments. Aquest cel una mica més destapat, ajudat pel vent de ponent, que s'anirà reforçant a gran part de les comarques de Girona. Déu-n'hi-do, entre el Ripollès i la Garrotxa, una altra vegada aquest vent insistent. A l'Alt Pirineu, també el vent del sud es començarà a reforçar, i pel que fa a la temperatura, demà al matí, doncs, no ha de variar gaire. Tindrem molts valors entre els 5 i els 10 graus, per tant, fred, però a mig gas. Demà a la tarda, el dissabte a la tarda, doncs els núvols agafaran més terreny, s'aniran endinsant més cap a l'est i ja al vespre, sobretot, deixaran força pluja a les comarques de Tarragona i de la resta de Lleida. A banda de la que dèiem del Pirineu, començarà, doncs, aquest vent a girar una mica cap a ponent, però encara fort al Pirineu, a la costa, aquest vent del sud, i això farà que a la tarda i vespre de dissabte hi hagi temporal de mar. Mireu, onades de més de 2 o 3 metres a la mateixa, doncs, platja. El que dèiem, aquesta pluja, que sobretot ja serà la nit de dissabte, diumenge, quan acabarà abraçant tot el territori. Pluja minsa. I el diumenge, doncs, començarà el dia, atenció, amb una cota de neu baixa. Molts núvols a gran part de l'interior i del nord del país, fins al Llobregat, més o menys, i amb cotes de neu de 700-800 metres a la Catalunya central i al Prepirineu, és on esperem que nevi una mica. Després ja el diumenge a la tarda començaran a trencar-se els núvols, baixarà la temperatura i el vent tornarà a ser fort, sobretot a l'Ebre. Que vagi bé, bon cap de setmana! I avui acabem amb els Cap Quadrat, que estrenen disc i debuten a la Sala Vol de Barcelona. Ens fa molta il·lusió, a més, perquè hi ha gent d'aquest equip que hi forma part. Per tant, els hi desitgem moltíssima sort. Que vagi bé, bon cap de setmana.